Doncs són les 7:31, històries pardianes. Hem parlat de... Vam parlar l'últim programa de mòmies egípcies, però com hem dit, avui parlem d'altre tipus de mòmies. Sí, perquè a l'últim moment del programa es va parlar així molt per sobre de l'assumpte del Guerrero Bosquimano, concretament, que més conegut, quan parlem del Guerrero Bosquimano de Botswana, ens anem al Negro de Banyoles. Clar. Llavors, el Negro de Banyoles, vull donar-te la meva opinió personal, Potser hi ha qui discrepi i, ho respecto. Jo, per mi, el problema que es va crear aquí al museu on s'exhibia el Negre de Banyoles va ser un problema una mica de, per una banda, oportunisme, i per l'altra, jo diria que papanatisme. Per què, això de papanatisme? T'ho explicaré. Mira, oportunista perquè en un moment donat un guerrer, aquest negre, que feia molts anys que estava exposat al museu, exactament aquest negre va ser comprat, aquest negre concretament va ser comprat a França. El museu concretament de Banyoles es diu Museu Darder. En Darder era veterinari, va ser conservador del Parc Zoològic de Barcelona i a més era un gran estudiós de les ciències naturals. Llavors aquest home anava fent una col·lecció d'animals, etc. I el Museu Darder, un del que va trobar, aquest home viatjava molt per Europa i en una de les vegades que va estar a França es va trobar amb un negre dissecat, exactament, que concretament sembla ser que en 1830 uns germans taxidermistes, exactament els germans Barró, el van trobar a Botswana, el van dissecar i el van portar a Europa. Llavors un Darder el va veure i el va comprar. I va vindre al museu. Allà estava com una peça exhibit com una peça del museu, inclús es va estar en una vitrina, conservat en una vitrina i tal. És petit, no tenia potser més de 60 centímetres d'alçada. 60 centímetres? Sí. Però són 3 pams, això, eh? Sí, no crec que tingués més... No, jo crec que tenia... Era un nan, gairebé. Sí, era molt petitet, Llavors, resulta que et dic d'oportunisme, perquè determinades persones van dir, home, el Negre de Banyoles van trobar una via per fer-se un protagonisme. Un protagonisme, exactament, que la gent els conegués, etc. I llavors van saber enfocar, molt ben enfocat, a l'assumpte, tocant un tema de tipus de racisme. Què fa un negre dissecat en un museu d'Espanya, al Museu de Banyoles, etc. I van saber bellugar-se les coses com siguin, van saber bellugar-se, però sempre, torno a repetir, la meva opinió és en benefici propi, no perquè els negres els importés gaire, sinó perquè allò els hi servia per donar-se un nom i donar-se un ressò. Bé, aleshores aquesta gent van començar a enviar cartes als mitjans de comunicació, això va ser el 1991, denunciant l'assumpte aquest que passava. Al propi temps involucren el secretari de la UNESCO, Federico Mayor Zaragoza, i el qual va contactar amb l'alcalde de Banyoles dient que havia rebut això i que realment que no podia ser, que s'exhibís un negre, que era una cosa de racisme, etc. Al propi temps, el senyor Kofi Annan, secretari general de l'ONU, també va rebre les queixes. I el govern de Botswana també va rebre informació sobre aquest assumpte i amb això es va fer un caldo de cultiu que es va arribar a la conclusió que aquest negre se l'havia de tornar allà, se l'havia d'enterrar i amb tots els respectes perquè no podia ser l'exhibició d'aquest cadàver, aquest cos en un museu. A Banyoles, que ja et dic, feia molts anys que hi era el negre i ningú havia parlat de res i no hi era d'això, es van recollir aproximadament unes 8.000 firmes. De la gent de Banyoles van recollir 8.000 firmes que es respectés, etc. O sigui, que es quedés el negre. Que es quedés el negre com una peça de museu, com sempre havia estat, etc. Però, aleshores, com que aquest assumpte va començar a donar voltes i voltes, i llavors, l'any 2000, es va decidir tornar al negre. De moment, aquest negre, el cos, va ser tret del Museu Darder de Banyoles i va ser enviat al Museu d'Antropologia de Madrid,
allà al Museu d'Antropologia de Madrid, doncs el van preparar. Sembla ser que quan van entrar dintre del negre, doncs allò estava ple de palla, o sigui que pràcticament la pell curtida, i bueno, quan ho van preparar i tot això, l'any 2007 es va remetre a Botswana. Llavors, en un parc públic, se li va fer una espècie de monument, una tomba, se'l va enterrar amb tots els honors, se'l va enterrar amb uns grans honors, i, bueno, allà està. Jo no sé, he rebut informació que després de tot l'enterro i dels grans honors i tot això, doncs, en aquests moments la tomba està plena de matolls, la tomba no se'n preocupa ningú d'ells, i per allà juga la canalla pilota de quan en quan li peguen un cop de pilota al monument. O sigui, és així? No, cap cura és així. Que representava. De totes formes, aquesta gent que va bellugar tot això van aconseguir donar-se un nom, van aconseguir que inclús a internet troba gent d'aquesta que van participar, etc. I, bueno, així va acabar la cosa. Bé, aleshores, quan al parlar d'això, va cridar l'atenció tot aquest problema i tal. I llavors resulta que per casualitat em vaig trobar amb un assumpte que és molt interessant, perquè pràcticament no coneix ningú, que és l'assumpte exactament de la població francesa de Montbrison, la ciutat francesa de Montbrison. Que és al centre de França, no? Al centre de França. La ciutat de Montbrison es troba al Museu d'Allard. El Museu d'Allard té un cadàver dissecat d'un europeu. Exactament, es tracta d'un europeu i, a més, de procedència espanyola. Sembla ser pràcticament que la procedència és catalana. Aleshores passa una cosa. Això va descobrir un periodista que, si algú sap el nom, m'agradaria que m'ho comuniqués, perquè jo no he pogut aconseguir, però sé que va haver un periodista català allà en els últims temps que l'home va voler fer un reportatge sobre... perquè passa una cosa, a la ciutat de Montbrison, quan la guerra de la independència d'Espanya, molts presoners, sobretot soldats catalans, el Napoleó els va fer portar a França. I van anar a parar aquí a Montbrison. Estaven amb una semillibertat, aquesta gent, després quan va acabar tot de la guerra, de la independència i tal, uns van tornar, uns altres van morir, i uns altres inclús es van assentar allà, van crear famílies, etc, i allà es van quedar, a França. Bé, aleshores, concretament, aquest periodista volia saber una mica tota la història de tots aquests presoners, concretament, sobretot, més aviat catalans, o sigui, el que es parla és que els periodistes eren més aviat catalans, els presoners eren més aviat catalans, i volia saber aviam què havia sigut de tot això. Llavors aquest home apareix al Museu de Montbrison, s'entera que hi ha una persona allà dissecada, i l'home, van allà, li ensenyen, està en un taüt, i resulta que sembla ser que és una de les persones que van allà, que és català, no està determinat, però sembla ser que sí, i que aquest home, concretament, es va quedar a Montbrison, i ell, de fet, d'ofici era paleta. Aleshores, aquest home es va dedicar a la construcció i es va dedicar a treballar per un ric propietari, o sigui, un ric propietari noble, el propietari, fent un palau, un palau a Montbrison. Aquest senyor, concretament, era Jean-Baptiste Allard, que és el nom del museu. Aquest senyor Allard, com que tenia moltes possibilitats econòmiques i tal, l'home va anar a crear un museu també. I va crear un museu de ciències naturals, tenia ocells, tenia micos, tenia de tot el que tu vulguis. I llavors, mira, se li va ocórrer que aquest senyor Paleta va passar el següent. Va caure de la bastida treballant, es va matar, i llavors el senyor aquest Allard va pensar, mira, tenim un bitxo més per exhibir al museu. I llavors aquest home sembla ser que va morir sobre uns 30 anys, tenia uns 30 anys aproximadament, i el van dissecar i ja està. Bé, llavors passa una cosa. Val a dir, en qualsevol cas, que aquest soldat català, suposadament, està a aquest museu, però no està a la vista. No, t'ho explico. Així com el negre de Banyoles, possiblement també el fallo era de que estava exhibit, llavors aquest, que a més no té cap valor,
no té cap valor, aquesta mòmia no té cap valor, és perquè aquell se li va córrer, doncs mira, entre els bitxos, posar el bitxo més i posar aquest senyor que a més no sap ningú ni com es diu. Bueno, aleshores, doncs clar, el problema és que aquest senyor el tenen en un taüt, el tenen guardat, i, bueno, si va algú i tal, i ho demana i li ensenyen i tal, però no s'exhibeix. Ara bé, clar, això et fa pensar molt, perquè es tracta d'una persona blanca, es tracta d'un senyor que és europeu, i llavors jo pregunto, si tot aquest assumpte del Bosquimano de Banyoles doncs va portar tot aquest enrenou que passa amb un senyor europeu de color blanc, o sigui, de raça blanca, el qual està allà en un museu i ningú se n'ha preocupat, el senyor Kofi Annan, i el senyor Mayor Zaragoza, i el senyor aquest, i l'altre senyor, i l'altre, ningú se n'ha preocupat. O sigui que jo, francament, no vull, em reservo l'opinió en aquest sentit, però sí que m'agradaria que els oients que en aquests moments ens estan escoltant que traguessin les seves pròpies conseqüències, o tots o ningú. Potser la gran diferència entre un cas i l'altre és el que acabem de comentar, que un estava exhibit i se li veia de cos present, i l'altre està dins d'un taüt tapat. Però és que el museu aquest de Banyoles també, torno a dir que el papenatisme, el parlar de papenatisme va ser del nostre país, perquè en aquest museu resulta que un negre, això no pot ser de cap manera, cartes aquí, cartes allà. Escolta, hi ha dues pells humanes curtides penjades de la paret, hi ha mòmies, hi ha fetus. Bueno, com és que passa això? Aquí només s'ha de tenir un respecte pel negre i per ningú més. Home, no ho veig clar, francament, i per això t'he dit que vull donar la meva opinió personal sobre aquest assumpte i que tothom ho sàpiga. Molt bé, doncs, escolta, que està molt bé que a més aquestes històries pardianes també facin reflexionar la gent. Home, sí, perquè clar, és que dius, escolta, això és horrorós, no pot ser un negre que tenim. Bueno, escolti, tenim un blanc en una caixa allà enterrat, que a més no té cap valor. I possiblement català. I possiblement català. No, és igual, és un ser humà, però a més és un europeu. Què fa en aquest museu? Perquè no el portin a l'enterra, amb aquest senyor. Escolta'm, i si anem amb això, llavors hauríem de córrer totes les mòmies que hi ha a tot arreu, que són persones com era el negre de Banyoles. Ara, no hi ha ningú que es dediqui a fer propaganda per penjar-se medalles. Aquesta és la realitat. Ai, històries pardianes.